Cansats després d'un dia i una ruta llarga, com podeu observar. La Mercè em penso que farà el primer son, la Duna també, i en Bruix el tinc enganxat a darrere. Aquest és el turó de Tres Creus, o també denominat turó de la Pola. És un turó de 930 metres, que és un dels cims del repte de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que es troba a la Serra de l'Obac i també al Parc Nacional, al Parc Natural, perdó, de Sant Llorenç del Munt, que veiem precisament allà baix, també el Montcau que el veiem aquí davant i altres cims. Es troba dins el terme de Mura, que pertany a la comarca del Bages, i podeu observar una vista esplèndida, esplèndida i molt bonica sobre altres cims que hem fet en d'altres ocasions. Aquí davant tenim Castells de Pera, tenim el Turó Salvatge, també tenim el que és el Paller de tot l'any i Montserrat. En definitiva, turó de Tres Creus, a Mura, al Bages.